Soc la Rosa Maria, tinc 46 anys, soc TCAI, que és tècnica de cures d'infermeria a l'hospital. Bàsicament estic a pediatria i maternitat i alhora tinc un projecte personal que es diu Somatic Soul, en el que acompanyo els processos somàtics, les constel·lacions familiars i altres processos respecte a les dones. La veritat és que és algo que no és premeditat. Jo no m'he plantejat mai en la meva vida acompanyar els processos a les dones, però de sobte m'he trobat envoltada de dones amb les que ens ha anat superbé compartir-nos en diferents àmbits de desconeixement i tant a elles com a mi ens ha ajudat a l'estar acompanyades. No només jo acompanyo a les dones, sinó que les dones m'acompanyen a mi, no? És un regal que m'ha vingut del cel, no? A la meva família som moltes dones i sempre ens hem acompanyat des de la curiositat, des del compartir què et passa, què em passa i què podria fer amb això i què podria fer amb allò. I en realitat, doncs, per què no, en aquests processos més a nivell terapèutic també pot ser així, no? Perquè entre totes ens ajudem. Superpregunta, molt bé. Mira, menopausa significa l'última regla i es considera última regla quan portes 12 mesos sense regla. I el climateri és l'etapa en la que es produeix aquest fet, però pot ser una miqueta abans i és una miqueta més enllà quan ja es converteix en l'edat de bellesa amb B alta. I la diferència és això, menopàusia significa última regla, igual que menàrquia significa primera regla, i això succeeix en l'etapa de l'adolescència. La menàrquia succeeix en l'etapa de l'adolescència. Doncs en l'etapa del climateri succeeix la menopausa. Doncs estic visquent aquest canvi d'etapa i en veritat, quan em puc allunyar del procés, és molt enriquidor, és intens, però quan et trobes en allà que no saps el que et passa, perquè de sobte hi ha uns canvis en tu que no identifiques què són, realment és angoixant, perquè hi ha canvis importants que no saps d'on venen ni per què, fins que no descobreixes que és que portes uns temps sense regles i no estàs embarassada, no? Perquè jo encara estic en una edat fèrtil, però se'm va retirar la regla, va estar un temps sense venir-me, després em va tornar a venir, i això també és ja estar en l'etapa del climateri. La dona es va preparant a miqueta perquè succeeixi aquest fet. I per mi doncs, ha passat una miqueta de tot. Ha sigut una etapa en la que pensava que m'estava tornant boja, en la que he perdut el control del meu cicle, perquè de sobte de tenir clar que els meus cicles duraven 28 dies, que jo preovulava, ovulava i tot aquest cicle el tenia claríssim i de sobte tot aquest tema es desmunta, deixo de controlar, amb el que també entenc que aquesta fase és una fase per descontrolar i tancar tot allò que un dia era, però ara ja no és, i m'haig de reinventar, reconstruir, tornar-me a trobar des d'un nou lloc. Ja no haig de fer tot allò que havia de fer abans, que era cuidar les meves filles d'una determinada manera, maternar-les, sinó que ja haig de fer altres coses, com cuidar-me a mi, començar a atendre totes aquelles coses que necessito jo com a dona madura. Té mala premsa perquè hi ha uns efectes secundaris. Hi ha uns efectes secundaris que hem de poder trobar les persones que ens poden informar sobre què és el que passa. Què passa, per exemple, amb els fogots. Els podem transformar a que sigui una cosa desagradable amb la que de cop i volta m'entren unes calors insuportables, començo a suar, a posar-me vermella i no sé què fer amb aquelles calors. Però si jo puc entendre quin significat té això en mi, ho puc transformar i aprofitar-ho. El que podem fer és ajuntar-nos de persones que ens puguin ajudar amb aquests processos, que ens puguin explicar què és el que ens passa, i això et dona molt sentiment de vale, no estic boja, sí. Jo, per lo que m'han explicat i el que he pogut experimentar en mi, no he vist cap documentació gràfica que confirmi aquesta hipòtesi, però sí que he escoltat de dones sàvies que expliquen que els fogots és una pujada del foc intern que t'ajuda a cremar tot allò que ara ja no et serveix. Perquè fins ara jo tenia una missió i ara ha arribat el moment
redireccionar aquesta emissió, i els fogots, aquesta pujada de foc, no? Quan tenim un foc, cremem coses, no? A vegades fem rituals de cremar allò que ja no vull i ho cremes al foc, doncs és exactament el mateix amb el meu foc intern quan em puja. Jo respiro i dic, vale, que és allò que ara mateix voldria que la meva vida es transmutés, canviés, i tinc l'oportunitat. I com de fet ha sigut començar a fer aquest tipus de ritual cada cop que tenia un fogot, i he deixat de tenir fogots. Som els grans desconeguts, en veritat, moltes vegades. Jo penso que el que ens fa falta és posar-hi més consciència, connectar més amb el cos. I això s'aconsegueix a través de la lentitud, la pausa, poder parar, poder respirar, poder-se trobar amb un mateix, no? Adquirir eines que m'ajudin a connectar amb mi, amb el que m'està passant ara, amb com tinc el peu, d'una manera molt milimètrica, esbrinant què és, com sento, com ho percebo. I d'aquesta manera ens podem anar retrobant. Quan tu indagues i vas una miqueta més enllà del que és el teu cos, apareixen les emocions. Doncs, igual que jo indago com està la meva cama, com està el meu pit, com està la meva cara, acabaré trobant com em sento i què és allò que necessito ara en aquest moment. Sobretot, superimportant, trobar-nos entre les dones. Abans, en altres tribus, en altres moments de la vida, existien el que en deien la tienda roja, que era ben bé una tienda roja, llocs on les dones es trobaven per fer els seus rituals, per explicar-se. Les dones sàvies explicaven a les més joves com havien de parir, les ajudaven a connectar amb el seu cos. A les noietes que començaven amb la seva menstruació els hi feien rituals de benvinguda, tot una miqueta més ritualitzat, més mimo i amor cap a nosaltres. Ara això no ens ho trobem tant perquè ens hem tornat una societat una miqueta més individualista i anem cada un pel nostre costat i no tenim temps per aquestes coses. Però cada vegada més s'estan creant cercles de dones on ens trobem i ens compartim. I jo tinc un dubte, te l'explico a tu, i a tu se't pot ocórrer alguna cosa, em pots dir, uala, doncs a mi em va passar això, o la meva àvia. Si no ens comuniquem, això no ens ho trobem. Jo quan se'm va començar a marxar la regla, vaig buscar molta informació. No us recomano Google perquè podeu trobar informació però superdanyina, perquè només trobes inputs negatius que són com si la menopausa fos una malaltia, no? I començaré amb osteoporosi, començaré a necessitar hormones externes, començaré a necessitar calç pels ossos i un munt de coses que em van espantar molt. Vaig pensar, Dios, m'estic fent vella. Aleshores vaig començar a llegir i una lectura que em va ajudar molt va ser El climaterio, todo lo que sabes sobre la menopausia es mentira, de Mai Serrano. Superrecomanable, perquè a més et planteja una sèrie d'exercicis per fer amb tu i t'ajuda molt a esbrinar què és el que t'està passant i a trobar la teva pròpia manera, no? Bueno, també vaig preguntar, que jo treballo a ginecologia, maternitat, i tinc un munt de gines, no? I a part d'informar-me d'aquesta part més holística, també m'he informat de la part mèdica, no? Que totes hauríem de poder contrastar informació i allò que et dona més pau i més tranquil·litat és amb allò que tu et quedes, no? Jo crec que fent un matxembrat d'informacions ens enriquim molt més que quedar-me amb una versió només. Quins tabús m'agradaria que es tractessin? Aquí m'han ajudat les meves filles, també els vaig preguntar, va, digueu tabús. Havia pensat un tema que és molt tabú i és molt seriós, però que potser penso que li hauríem de treure ferro, és la mort. La mort és un dels tabús en els que estem menys connectats i és una cosa que forma part de la vida, o sigui, no ens podem escaquejar. Un altre tema, els psicotròpics. Sí, la natura ens regala medicines que no estan permeses perquè mèdicament és més sa prendre't un ibuprofeno que un oli de marihuana i treu el dolor exactament igual, no? Però està classificat com a drogues i no serveix. Aleshores, seria un tema molt guai per treure i normalitzar des d'un lloc sa i amb una presa conscient psicotròpics. Un altre tabú que està a l'ordre del dia, he buscat un nom per dir-li, però no sé com dir-li, seria la veritat d'un mateix. Qui sóc i com em presento davant de la societat. Moltes vegades jo t'estic donant una imatge que no és la veritat de qui sóc. Doncs per mi la veritat és un tabú molt gran. No coneixem ni nosaltres mateixos. En un món ideal,
tots aniríem despullats. No, despullat amb el sentit amb el que et vull dir, despullat de, mira, jo sóc aquesta i em presento amb tu d'aquesta manera, no? No vol dir anar amb pilotes, sinó que amb la meva veritat. També viuríem en comunitat, tindríem tiendes rojas, faríem festes al voltant del foc, aquelarres. A mi, per exemple, m'agrada el koala, perquè em dona aquesta lentitud que jo no tinc. Jo l'he de practicar molt, la lentitud, i m'agradaria ser el koala, però les meves filles m'han dit que jo sóc un mico. I específicament un bonobo, que viuen enfocats al plaer, que viuen en comunitat i que no hi ha jerarquies. Un pan pernil. M'encanta el pan pernil. Si fos un tabú, seria el tabú de la veritat. Tinc molta curiositat. Sobretot superimportant trobar-nos entre les dones. Més mimo i amor cap a nosaltres. Ara això no ens ho trobem tant perquè ens hem tornat una societat una miqueta més individualista i anem cada un pel nostre costat i no tenim temps per aquestes coses. Però cada vegada més s'estan creant cercles de dones on ens trobem i ens compartim.